En aquests dies de confinament total de la població, eina clau pel control de la pandèmia per coronavirus, us voldria recordar que hem de seguir protegint els nens més petits i els nens amb malalties de base amb les vacunes, que són, com sabeu, una eina per la prevenció de malalties greus de la que no podem prescindir. Insisteixo en nom del Departament de Salut i de la Societat Catalana de Pediatria perquè es mantingui la vacunació dels nens amb malalties de base, la vacunació de tots primer embarassada i sobretot la vacunació als primers mesos de vida, els 2, els 4, els 11, els 12 i els 15 mesos d'edat, que són vacunes imprescindibles perquè els més petits estiguin protegits el més aviat possible. Per la vacunació d'aquests nens i de les dones embarassades, us podeu dirigir per telèfon als vostres centres d'atenció primària o assistencials de referència, que de ben segur, i no tingueu por, prendran totes les mesures de seguretat i aïllament per protegir-vos. En aquesta situació excepcional, no podem deixar desprotegits els nostres nens.